Bona nit. Comencem el plenari ordinari de novembre, excusant la presència de Vicky, està malalta, no ha pogut vindre. Amb el següent ordre del dia, el punt número 1. És l'aprovació de l'acte anterior, la del 27 d'octubre. Si algun portaveu, algun regidor vol fer alguna esmena, passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acte del 27 d'octubre. El punt número 2. És donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 261 a la 282. Queda informada el consistori. El punt número 3. És l'expedient número 6 de modificació de crèdits del pressupost municipal. La Comissió d'Hisenda del 17 de novembre, amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, acordar informar favorablement la proposta de modificació. Sí, aquesta és la número 6, que és modalitat de transferència de crèdits entre aplicacions pertanyents a diferent grup de funció. És un total de 73.629 euros amb un cèntim, que van a servei de grua, tractament de residus, adquisició de maquinària i venen de material divers de taller d'ocupació, de l'obra de l'espai cultural i del pavelló esportiu. La justificació pel que fa al servei de grua és per fer front a les despeses del darrer trimestre, que s'havien quedat sense consignació, es veu que s'han emportat més cotxes previstos a principi d'anualitat. El tractament de residus és la factura de FCC, de la liquidació complementària dels anys 2011 i 2012, i l'adquisició de maquinària era per una màquina fregadora i aspiradora per al pavelló, que este ve de la mateixa partida de pavelló esportiu que n'hi havia un romanent. Si algun portaveu vol raonar el vot, Guillermo, André, passem a votació. Vots a favor de l'expedient número 6, modificació de crèdits del pressupost municipal. Vots en contra, abstencions. El punt número 4. És l'expedient número 8 de modificació de crèdits del pressupost municipal. La Comissió d'Hisenda del 10 de novembre, amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP, acordar informar favorablement la proposta de modificació. Sí, en aquest cas, la modificació 8-2016, la modalitat del crèdit és crèdit extraordinari per a l'aplicació del superàvit pressupostari amb càrrec al romanent de tresoreria per a despeses generals, que es pot fer servir, com hem vist en la informació, per a finançar noves inversions financerament sostenibles, per a amortitzar deute o per a finançar incorporacions de romanents i altres despeses. En aquest cas, la modificació és per el primer punt, finançar noves inversions financerament sostenibles, un total de 240.000 euros, 100.000 per asfaltar de vies públiques, 125.000 per a il·luminàries de vies de la Solana i 15.000 per la pista, reposició de la pista del col·legi L'Alfàs. Si algun portaveu vol fer ús del seu torn per a justificar, Guillermo, Andrés, Blai, passem a votació. Vots a favor de l'expedient número 8 de modificació de crèdits del pressupost municipal. Vots en contra. Abstencions. Per tant, queda aprovat el punt número 4. El punt número 5. És la modificació de l'ordenança de la taxa de residus. Va ser explicat per la presidenta. La Comissió de Serveis Municipals de 17 de novembre, amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordar informar favorablement. Bueno, en aquest cas, com tenen informat des de la comissió, la proposta de modificació de la taxa de recollida és com figura en la documentació. L'ordenança actual que regula la taxa de recollida té desglossades conceptes de recollida de residus i el tractament d'eliminació. A partir de l'any que ve, la taxa corresponent al tractament d'eliminació de residus serà gestionada pel Consorci de Residus i l'Ajuntament únicament gestionarà la taxa corresponent a la recollida de residus. El Consorci està preparant l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per tractament i eliminació de residus. L'Ajuntament podrà recaptar pel concepte de tractament només fins que el Consorci tingui aprovada definitivament l'ordenança reguladora de tractament de residus. Per tant, i per evitar la duplicitat de tributació, es proposa al ple d'Ajuntament la següent modificació de l'ordenança fiscal.
proposant l'adopció dels següents acords. Aprovar la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa pel servei de recollida, tractament i eliminació de residus sòlids en els següents termes. És una disposició transitòria, s'ha de posar que l'Ajuntament tributarà el concepte de valorització i tractament de residus només fins que el Consorci estigui preparat per assumir les competències fiscals en matèria de valorització i eliminació de residus urbans. Exposar al públic les modificacions mitjançant l'anunci i en el BOP durant 30 dies. Si algun portaveu vol, David. Sí. Bé, des de la CUP no podem votar a favor d'aquesta proposta, ja que suposa cedir la capacitat de decisió a un ens superior sense saber encara quina serà la proposta concreta que hi haurà. Per exemple, ara mateix l'ordenança estableix una bonificació del 90% per a subjectes que obtinguin ingressos inferiors al salari mínim interprofessional i quan es cedisca al Consorci la gestió de la seva part no sabem si aquestes bonificacions continuaran, si seran majors o menors. Per tant, el nostre grup s'abstindrà. Guillermo. Bona nit. Des del PSPB anem a votar en contra, bàsicament perquè la informació que tenim no sabem en els pròxims anys aquesta taxa a nivell global com es quedarà, perquè, com s'ha dit en la informació, el Consorci no té una taxa, no té una ordenança fiscal reguladora encara. Per tant, no sabem en els pròxims anys el ciutadà si va pagar més per la recollida de basura o va pagar menys. Per tant, per aquest motiu anem a votar en contra. Andrés? Blai? Passem a votació. Vots a favor de modificar l'ordenança de taxa de residus? Vots en contra? Abstenció? Per tant, queda aprovada. El punt número 6. És la moció problemàtica de la sequera. Va ser dictaminada per la Comissió d'Agricultura del 17 de novembre amb el vot favorable dels grups Compromís i la CUP i l'abstenció del PP i el PSOE. El portaveu Blai vol fer. Bona nit. Passa a llegir la moció que avui en tenim unes quantes. Moció de la Unió de Llauradors i Ramaders sobre la problemàtica de la sequera relacionada amb el canvi climàtic. Davant d'un període de temperatures anormalment elevades i de forts vents de ponent, comuniquem la nostra preocupació a la seva entitat. Aquesta excepcionalitat climàtica, lluny de reduir-se, s'ha mantingut i això ha fet que s'agreugen les repercussions negatives sobre els sectors productius de la nostra agricultura i ramaderia. Davant d'aquesta circumstància, que no s'està veient solucionada ni per les assegurances agràries, tal com ja s'ha traslladat el president de la Comissió Territorial d'Assegurances Agràries, ni pel Ministeri d'Agricultura, que únicament ha fet pública la convocatòria a través de SAECA d'una línia de finançament dels avals de nous préstecs, quan els préstecs que van sol·licitar-se per la sequera de 2014 no els poden tornar, ja que aquest fenomen climatològic continua, des de la Unió traslladem la necessitat de realitzar una moció conjunta dels ajuntaments valencians per concretar diversos aspectes i traslladar les nostres peticions urgents tant a la Conselleria com al Ministeri. Les grans línies reivindicatives més urgents per pal·liar o compensar les pèrdues en les nostres explotacions a conseqüència de la sequera, manca de pluges, altes temperatures i vents de ponent, es resumeix en els següents punts. 1. Exempció de 2 anys en el pagament de les quotes dels préstecs concedits en el marc de les següents convocatòries d'ajuts. Ordre AAA 637-2014 de 21 d'abril, per la qual s'estableixen les bases reguladores i la convocatòria de mesures de suport per facilitar l'accés al finançament de les explotacions agrícoles. Ordre AAA 1446-2014 de 30 de juliol, per la qual s'estableixen les bases reguladores i la convocatòria de mesures de suport per facilitar l'accés al finançament de les explotacions agràries afectades per la sequera. Ordre 10/2014 de 29 de desembre de la Conselleria de Presidència i Agricultura, Pesca, Alimentació i Aigua, per la qual s'estableix el procediment per a la concessió de les ajudes destinades a reparar els efectes produïts per la sequera en l'àmbit de la Comunitat Valenciana. 2. Concessió d'ajuts de l'Estat, ajudes de mínims, 15.000 euros per empresa agrària en 3 anys. Es poden concedir el primer any o repartir en 3. Reglament de la Unió Europea número 1408/2013 de la Comissió de 18 de desembre de 2013.
3. Concessió d'ajudes directes a les pimes agràries, micropimes agràries i o agricultors professionals amb explotacions amb danys per sequera pels increments dels costos. 4. Condonació del pagament de l'impost de béns immobles de naturalesa rústica corresponent a l'exercici 2016. En tractar-se d'un tribut local, la pèrdua d'ingressos dels ajuntaments i diputacions provincials han de ser compensats amb càrrec als pressupostos generals de l'Estat i en aquells casos que s'hagi realitzat el pagament de la mateixa es realitza un retorn de l'import. 5. Bonificació del 100% en el pagament de les cotitzacions a la Seguretat Social per contingències comunes corresponents al període comprès entre el setembre de 2015 amb efecte retroactiu i març de 2016 amb dos inclosos. 6. Reducció del mòdul en l'IRPF per a les explotacions i activitats agràries afectades. 7. Posada a punt i manteniment dels pous de sequera. 8. Exempcions per a l'any 2016 del cànon de regulació i tarifa d'utilització de l'aigua que estableix la Llei d'Aigües per a les explotacions de regadiu. 9. Realització d'un estudi per part de la Comissió Territorial d'Assegurances Agràries sobre la inclusió en l'actual sistema d'assegurances agràries de l'alteració del règim habitual de variables climàtiques com onades de fred, humitat, punt de rosada, vent, entre d'altres, i que durant 2014-2015 puguen haver estat produint danys en qualitat i quantitat en les collites i la cobertura no està contemplada actualment. Sol·licitar a la Comissió Territorial d'Assegurances Agràries la realització d'un estudi sobre la inclusió en l'actual sistema d'assegurances agràries combinades de la possible alteració del règim habitual de variables climàtiques com hores de fred, humitat, punt de rosada, vent, direcció, temperatura, velocitat, entre d'altres, i que durant el 2014-2015 puguen haver estat produint danys en qualitat i quantitat en les collites i la cobertura no està contemplada actualment. 11. Reducció de les tarifes elèctriques per al reg mitjançant decret a les pimes agràries, micropimes agràries i o agricultors professionals. 12. Demanar el suport i un augment d'ajudes per a l'ús d'energies renovables en els pous de reg, iniciant una transició cap a un model més sostenible i autàrquic. Per tot això, s'acorda que, primer, l'Ajuntament de Pedreguer, conscient de la necessitat que els poders públics fomenten el desenvolupament del sector primari, dona suport a les 12 reivindicacions de la Unió de Llauradors i Ramaders exposades en l'exposició de motius de la present moció. Segon, l'Ajuntament de Pedreguer traslladarà el present acord a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient i Canvi Climàtic de la Generalitat Valenciana i al Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient del Govern de l'Estat. Moltes gràcies. Un portaveu vol fer ús del raonament, Guillermo? Com tots sabeu, la sequera és un problema molt greu que estem sofrint tots i es va quedar, ja ens van assabentar d'aquest tema en la passada comissió de seguiment de l'AUIA. La nostra opció és clara, és estar al costat dels llauradors que estan sofrint la sequera i, a més, estan sofrint altres conseqüències de la seva activitat, com són els baixos preus, competència de productes d'altres països a costos més baixos. Però aquesta moció presentada per Compromís no deixa de ser una simple declaració d'intencions, ja que tot el que hem llegit que demana la moció, doncs, moltes coses, totes les coses depenen d'institucions autonòmiques o nacionals que nosaltres poc tenim que dir ahir i que en realitat es demanen unes coses que les veig molt difícil de complir, no que no les trobem bé, en tot cas les trobem molt bé, però veiem que té una aplicació pràctica i real molt, molt difícil. Una d'elles, concretament en el punt 4, que demana la condonació del pagament de l'IMI dels immobles de naturalesa rústica, aquest punt depèn de les corporacions locals, per tant, igual seria lògic que des de la corporació local tinguem una iniciativa en aquest punt. No obstant tot això, diguem que és una declaració d'intencions i, evidentment, anem a votar a favor, però simplement ressaltar que l'aplicació pràctica i real la considerem molt, molt difícil. Moltes gràcies, Andrés. Blai? Passem a votació, doncs. Vots a favor de la moció sobre la problemàtica de la sequera.
S'aprova, doncs, per unanimitat. El punt número 7. És la moció pla objectiva en un marc de gran consens a Alacant. Va ser dictaminat favorablement per la Comissió d'Interior des de novembre amb el vot de compromís i l'abstenció de la resta de grups. Sí. Bé, el grup de compromís a la Diputació d'Alacant ha presentat el pla objectiva, que és una iniciativa que pretén acabar amb el clientelisme i definir criteris objectius i transparents i proporcionals en la concessió de subvencions als municipis per part de l'organisme provincial. Per tal que l'Ajuntament demane a la Diputació l'adopció d'aquest sistema, presentem aquesta moció que passa a llegir ràpidament. El municipalisme és un element central de la gestió política del segle XXI. Ho és per diferents motius. Ho és per ser la representació política més propera a la ciutadania. Les regidores i regidors són els i les representants polítics que de més a prop constaten les necessitats en ciutadanes. Són els i les regidors i regidores dels pobles els que recullen de més a prop aquestes necessitats i posteriorment poden avaluar de forma més eficient la posada en marxa de determinades polítiques. Ho és també perquè els regidors i les regidores es presenten a les eleccions amb un programa electoral que l'elector té dret a votar per sufragi universal, a diferència de les diputacions provincials o altres institucions on la ciutadania no tria directament qui el representa, ni el seu programa, ni els objectius polítics. Sovint, fins i tot, aquesta proximitat provoca que s'hagi prodigat la convicció que als pobles es trien més les persones que els partits, sent fins al dia d'avui el més proper que tenim al nostre sistema electoral de les anomenades llistes obertes. Es fa difícil pensar en càrrecs polítics amb més legitimitat i democràtica que ells i les representants dels nostres ajuntaments. Ho és també perquè els ajuntaments són els primers que reben les crítiques de les persones, assumeixen d'aquesta forma una responsabilitat directa, tant de les seues polítiques com de les institucions supramunicipals. Són la cara de moltes polítiques que sovint els venen imposades i fins i tot ho fan en la majoria dels casos sense rebre cap salari o en molts casos amb percepcions molt per sota de la responsabilitat que implica la seva tasca. Amb tot, aquestes reflexions es conviden a fer una ferma defensa de la gestió que els representants polítics duen a terme als seus pobles i exigir que els municipis compten amb els recursos i l'autonomia suficients. Aquesta darrera afirmació xoca frontalment amb la realitat imperant en els darrers 30 anys, especialment a les comarques d'Alacant. En aquest temps hem constatat que la màxima institució responsable d'ajudar els pobles en la seva tasca diària, la Diputació d'Alacant, s'ha convertit en una institució que ha pretès en molts casos suplantar la legitimitat democràtica dels municipis, en el sentit que ha condicionat en desmesura les línies d'inversió als municipis sense comptar amb l'aval del vot per sufragi universal de la ciutadania. No només en molts casos la Diputació d'Alacant ha perjudicat l'autonomia dels pobles, sinó que s'han constatat casos en què la Diputació d'Alacant ha primat la inversió en uns pobles en detriment d'altres sense justificacions objectives de prioritat, urgència o condicions d'igualtat. El clientelisme i el partidisme s'ha consolidat com a un eix precipitador d'inversió alarmat. Aquesta tendència ha perjudicat greument el joc democràtic als pobles, consolidant un repartiment de recursos injust i, en molts casos, il·legal, com així consta en diferents sentències. El fet que elements com el color polític d'un alcalde o l'afinitat envers els diputats provincials pugui condicionar els drets de la ciutadania són una de les principals xacres democràtiques per als quasi 2 milions d'alacantins i alacantines. També representa un element en contra del bon ritme de l'economia, perquè potencia processos poc transparents i perjudicials per a les empreses i la planificació dels pobles. Per tot això, la moció proposa adoptar els següents acords. Instar a la Diputació d'Alacant que comença un procés d'inversió que arriba als pobles a partir de criteris objectius que permeten que els pobles sàpiguen, abans d'elaborar el seu pressupost anual, la quantitat d'inversió que rebran de la Diputació. Aquest procés ja s'ha dut a terme anteriorment per altres institucions i, de fet, ja es du a terme per a repartir part de les inversions financerament sostenibles de la Diputació d'Alacant. Instar a la Diputació a que el pla per repartir la inversió als pobles compti amb uns paràmetres concrets i justos, usant com a exemple la proposta del pla objectiva, presentada el mes d'octubre a Alacant, i que aquest procés siga tingut en compte en la negociació dels pressupostos de 2017. Aquest Ajuntament es reserva el dret a exigir responsabilitats jurídiques en cas de sentir-se perjudicat per un nou procés de repartiment clientelar de paràmetres poc transparents i injustos.
Bé, simplement comentar que s'ha rebut, ara suposo que es comentarà, s'ha rebut una esmena per part del grup socialista per eliminar este últim punt dels acords. Vindria un altre també, no? Sí, i s'ha rebut una altra esmena també per part de la CUP en la línia de fer explícit el compromís del fet que es demana l'aplicació del pla objectiva no suposa que renuncie a l'objectiu d'acabar en les diputacions provincials. Sí, sí, de cas, Llisc i els portaveus que expliquen l'esmena, la del grup socialista és la que té el portaveu de compromís, que és eliminar el punt número 3, i la de la CUP és afegir. Aquesta petició la fem sense renunciar, o sigui, al final dels acords, sense renunciar a la voluntat de suprimir les diputacions, institucions on la ciutadania no elegeix els seus membres per sufragi directe, ens obsolets i representants d'un estat centralista i que sols són eines de clientelisme polític. Si voleu afegir alguna cosa per part de... No. Abans de passar a votar la inclusió de les esmenes, digues. Val, res, no, simplement pensava que ja havia quedat transaccionada amb el text original. Pensem que s'explica per si mateixa l'esmena i queda més coherent amb el text que introduïa els acords. Val, i per part dels socialistes, que ara... No, simplement era ressaltar que aquest últim punt doncs, no té massa sentit perquè l'Ajuntament té capacitat o independència per iniciar qualsevol contenciós quan considera que alguna cosa no troba bé. No, el que farem és passar a votar la inclusió. Primer una i després l'altra. Vots a favor de suprimir aquest últim punt, que és l'esmena proposada pel grup socialista? Vots en contra? Abstencions? Per tant, s'inclou. I vots a favor d'incloure l'esmena en l'últim apartat d'acords de la que proposa la CUP? Vots a favor d'incloure-la? Vots en contra? Abstencions? Per tant, s'inclouen les dues esmenes i ara passaríem a votar l'aprovació de la moció o no amb la intervenció dels portaveus. Sí. Sí. Bé, la CUP votarem a favor d'aquest punt, després que s'hagi acceptat la inclusió de la nostra esmena, fent referència a la voluntat d'acabar les diputacions, ja que, com fent constar en aquest punt, aquestes institucions no són democràtiques i sols aprofiten per crear clientelisme polític. Pensem que, tot i que la mesura proposada no soluciona el problema de fons, ens sembla bé que es pugui aplicar i, per tant, votarem a favor. Sí, des del PSPB també votarem a favor, ja que creguem fermament que els diners que gestiona Diputació es tenen que repartir d'una forma justa i coherent i equitativa i que no vagin a parar sols a municipis com el de Calp. Sí, bona nit. Bé, el grup popular no comparteix ni l'argumentari d'aquesta moció ni algunes de les afirmacions que s'han fet en les esmenes que s'han plantejat ni les es contenen tampoc en l'argumentari. Bé, entenem que el que es pretén en última instància és buidar de contingut a les diputacions i que aquestes propostes que fa per part del grup Compromís, i ja que dic que és Compromís la que ho ha proposat, tal com presenta la moció, el que pretenen és qüestionar la forma en el qual treballen les diputacions. Està clar que les diputacions podrien millorar i perfeccionar la seva forma de treballar, però clar, el que pretén aquest plan objectiva que presenta Compromís és, en certa manera, buidar del contingut, com dit abans, de les diputacions. Bé, no compartim el fet de que hi hagi una distribució arbitrària i discrecional. De fet, la Diputació el que fa és que distribuïix les ajudes en funció de convocatòries de pública concurrència i en criteris tècnics de valoració, segons la Llei General de Subvencions. No són arbitràries, entenem que totes les ajudes estan emparades per la Llei General de Subvencions i que la majoria es gestiona a través de convocatòries en règim de concurrència competitiva i oberta, en la qual tots els ajuntaments de la província poden concórrer. Les bases estan someses a una comissió informativa i aprovades pel ple de la Diputació, en la qual estan representats tots els ajuntaments. I, a banda d'això, existeixen altres subvencions nominatives
que es donen en funció de les necessitats que tenen els ajuntaments. Concretament a Pedreguer tenim una subvenció nominativa per a la modificació del projecte de l'espai cultural que no hauria pogut donar-se si s'aplicaren els criteris del pla objectiva. Bé, per tant, com dia abans, totes les modificacions són someses a votació del ple. I el ple que decideix, i hi ha que recordar que el ple de la Diputació és elegit per representants dels ajuntaments. Per tant, creiem que sí que té en part representativitat de tots els pobles de la província. Per tant, entenem que això és incert el que es manté la moció, de que són arbitràries. També s'afirma que menys del 50% del gasto de Diputació es destina a inversió municipal. El fet és incert, perquè el 55% dels pressupostos es destinen directament a ajudes als municipis. A més, el restant 45% inclou el cost d'aquells serveis que ofereix la Diputació a tots els municipis, com pot ser el Consorci de Prevenció i Extinció d'Incendis, servei d'assistència a municipis, cal recordar que hi ha municipis que no poden tindre servei de secretaries, d'intervencions, d'assistències tècniques, etc. Per tant, això, les Diputacions que principalment s'han de destinar és ajudar aquests municipis que no tenen recursos, tenen que destinar part d'aquests diners a aquests serveis. I també els costs de serveis jurídics que alguns ajuntaments no poden sufragar per la seva entitat. El que es pretén és fijar anualment segons criteris propis que planteja Compromís, i aquests criteris entenem que no es corresponen a el que actualment està gestionant-se en la Diputació. Per tant, també cal dir que Compromís actua únicament en este pla objectiva en la província d'Alacant, quan efectivament no actua baix els criteris en la Diputació de València, on s'hi governa, i ahir sí que efectivament no aplica aquesta suposada objectivitat que sí que planteja en la província d'Alacant. Per tant, podem pensar que aquest pla es planteja únicament perquè no està governant en la Diputació d'Alacant. Per tant, com dia abans, ja per acabar, pense que el que es tracta és de buidar les Diputacions del seu contingut, sostraient-li directament aquest pressupost de segons Compromís que sol·liciten, que segons el pla objectiu serien 35 milions d'euros, és que directament anirien adjudicats sense ninguna necessitat de que la Diputació, en base als criteris objectius que té, es distribuïda. Per tant, buidar de contingut a les Diputacions i, com bé s'ha afegit així en l'esmena que ha presentat la CUP, borrar una de les senyes d'identitat de la província, com és la Diputació, que a pesar de que algú s'empenye en que no té ninguna funció, sí que ha exercit una funció durant molts anys i continua exercint-la al llarg de les seves actuacions, les seves inversions i les seves ajudes que està donant constantment a tots els municipis. Concretament, cal dir que a l'Ajuntament de Pedreguer, des del 2012 fins al 2015, hem rebut un total de 1.995.000 euros en ajudes de Diputació. I tot això, efectivament, perquè Diputació ha objectivat, ha intentat ajustar els seus ajudes a aquells municipis que ho han demanat i també ha vist les necessitats. Per tant, entenem que aquesta proposta de Diputació és més de Compromís, és més interessada que no, i no persegueix ninguns objectius reals, sinó, com dit abans, intentar acabar en el contingut de les Diputacions. Moltes gràcies. Blai? Sí, bé, efectivament el que pretén aquesta moció és canviar el sistema de funcionament i d'atorgament de subvencions per part de la Diputació. Simplement el que es pretén és que s'apliquen uns criteris objectius i transparents en la concessió d'aquestes subvencions, de manera que cada ajuntament pugui saber per avançat els diners que li correspondran i que aquests diners no depenguen de que l'alcalde de torn o el regidor de torn siga molt amic del diputat provincial de torn i vagi molt a veure l'Alacant. En aquest sentit, considerem que sí, que el que es pretén és canviar el sistema de funcionament de la Diputació perquè l'actual no funciona massa bé, segons el nostre punt de vista. Un exemple de mal funcionament podria ser, per exemple, quan s'ha comentat la qüestió del Consorci de Bombers, el Consorci de Bombers de la Diputació d'Alacant, si no recorde malament, quan l'incendi de Xàbia estava l'edifici tancat allí buit i a l'espera de posar-lo en funcionament.
A banda, també considerem que no ha funcionat massa bé. Clar, no ha funcionat massa bé per a la gran majoria de la ciutadania, però a uns pocs sí que funciona molt bé la Diputació. Per als tres presidents de Diputacions valencianes, que han estat els tres imputats per la justícia, les Diputacions com estan ara funcionen molt bé. Però nosaltres no compartim aquesta afirmació. Per això portem a este ple i s'ha portat a la Diputació d'Alacant el pla objectiva i pel que fa al que s'ha comentat de la Diputació de València, sí que ha realitzat la Diputació de València algunes concessions de subvencions en criteris basats en el pla objectiva. Per tant, evidentment el pla objectiva és un pla és una proposta. En la mateixa moció es diu que se l'agarre com a exemple, no que se l'agarre al peu de la lletra, però alguns partits sembla que prefereixen mantindre les diputacions de Ripoll i companyia més que no les diputacions de les persones. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol fer ús del segon torn. Andrés. Bé, el que evidencia és que els motius que s'argumenten per part de Compromís no són altres que eliminar les diputacions de Ripoll i companyia. No sé per què nominen vostès les diputacions de Ripoll i companyia. Les diputacions existeixen molt abans de que arribara Ripoll, de que arribara Rus i que s'imputara a president de la Diputació. Per tant, insistim, es poden millorar, però el fi últim que tenen vostès és acabar amb les diputacions i clar, és un atac més que fan vostès per a què acabar en aquestes institucions que no poden controlar, perquè com torno a dir-li, en València que sí que controlen, pues, evidentment ahir estan calladets i no mereixen fitxa. Clar, a més, pretenen expropiar dels pressupostos de la Diputació pues, un 25% del seu pressupost. Per a què? Per a controlar-ho vostès o per ajuntaments i buidar de contingut, com dia abans, el sentit de la Diputació. Si no tinguérem el Consorci de Bombers, doncs segurament moltes de les actuacions, vostè ha fet referència a una actuació concreta, però estic segur que també recordarà totes les actuacions del Consorci de Bombers en benefici de tota la província i de tots els ciutadans i que aquestes institucions es mantenen gràcies a l'ajuda de la Diputació. Si vostès el que pretenen és difuminar tota la funció que fa la Diputació i cada municipi s'organitza pel seu compte, pues, és una opció, però clar, evidentment tindran que canviar les normes, tindran que aconseguir que es canvien les diputacions i possiblement en el temps les coses vagin millorant i vagin canviant. Però bé, el que pretenen és fer, no volen tres províncies, vostè, i volen eliminar les diputacions, volen 33 administracions en comarques, el model de comarca que pretenen vostès és el que volen proposar, i bé, és just i legítim, però bueno, de moment pareix que no tenen massa èxit. Volen un govern únic concentrat en València i les comarques satèl·lites, eliminar tota la força que tenen les províncies. I nosaltres creiem que no, que efectivament les seves províncies via Diputació fan la seva feina i efectivament ajuden als municipis en funció de les necessitats. El pretendre tindre ja uns diners tots els anys perquè Diputació els cedisca sense més criteri que el número d'habitants i l'entitat del municipi, doncs no és just perquè les necessitats canvien al llarg de l'any, les propostes es fan, els plans que té la Diputació pretenen més que tot ajudar als municipis més menuts, no més grans, que tenen més possibilitats de recursos, i torno a dir, davant d'incidències en aquells projectes que financia la Diputació, es generen pues, línies de finançació nominatives per a poder atendre a aquestes necessitats que han aparegut de forma imprevista. Segons plantegen vostès, seria arribar el primer any, però acabar-se la porta de Diputació, replegar els diners, anar amunt i repartir molt nosaltres com entenem. Entenem que això no és la funció i entenem que la funció de Diputació, tal com funciona actualment, amb les sobredeficiències que efectivament hauran de millorar-se, pues, és equitativa, justa i aplica els criteris de redistribució en funció de les necessitats acreditades dels ajuntaments. Moltes gràcies. Blai. Sí, com a rèplica. Bé, sí, el Compromís pretenem l'eliminació de les diputacions provincials i de les províncies, efectivament, i no tenim cap problema de dir-ho. Però és que aquesta moció no va d'això. Vull dir, en aquesta moció no estem proposant eliminar les províncies. Vostè diu que es poden fer millores. Efectivament, el que es proposa en aquesta moció és una millora, considerem almenys nosaltres, a la Diputació. Si vostès no volen sentir a parlar de millora en cap sentit, sinó simplement en mantindre-les com estan ara, això ja és un altre tema.
En segon lloc, no es pretén tampoc expropiar res a ningú. Al final són diners de ciutadans, no són diners de la Diputació. I el que es pretén justament és posar aquests diners en mans no d'unes persones que efectivament són representants de la ciutadania indirectes, com són els diputats provincials, sinó acostar-los més a la ciutadania i posar-los en mans dels regidors i els alcaldes dels seus municipis. Per tant, no es pretén expropiar res. I finalment, sembla que vostè no s'ha mirat massa el pla objectiva, perquè aquest pla preveu diversos criteris per a l'adjudicació de les subvencions, criteris objectius, com són el nombre d'habitants, però no només a més habitants més ajuda, sinó una taxa de compensació per als pobles més menuts. També preveu altres qüestions, com el número d'aturats d'un determinat poble, etc. I també preveu que en casos de necessitat o en casos de problemes en alguna subvenció, etc., o de necessitat de canvis, n'hi hagin subvencions especials per a resoldre aquests problemes. Per tant, jo crec que el que acaba de dir, el pla objectiva, encaixa prou en el que vostè demana. Objectivitat, control dels diners i criteris de diversos que, com població, aturats, etc., que puguen servir per a beneficiar els interessos de les persones. Per tant, els animo a votar a favor. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la moció sobre el pla objectiva? Vots en contra? Queda aprovat, per tant. El punt número 8. És la moció del Dia Internacional contra la Violència Masclista. La Comissió d'Igualtat, del 17 de novembre, amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP, acordar informar favorablement de la moció. Sí, en aquest cas, si et sembla, passem a la lectura de la moció, que està enviada també per diferents grups i com és en el mes de novembre és el seu fer una lectura institucional sobre la violència masclista. En 2016, fins al mes de setembre, han estat assassinades a l'Estat espanyol 43 dones i 2 menors, oficialment, i n'hi ha 9 assassinats de dones més en investigació, segons dades de la Coordinadora Feminista de València, i malauradament aquesta xifra haurà quedat desfasada quan estiguem debatent aquesta moció, com veurem en els informes d'alcaldia. El 10 de desembre de 1999, a través de la resolució 5434 de l'Assemblea General de la ONU, va declarar el 25 de novembre com el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Una data que ha de servir per a la reflexió per part de tota la societat, però també per a la renovació dels esforços per part de totes les institucions polítiques i socials per lluitar contra aquesta xacra. I els assassinats conformen la màxima representació de les formes de violència masclista que continuen sotmetent les dones en tots els àmbits de la seva vida i que representen una greu i sistemàtica vulneració dels drets humans de dones i xiquetes, més de la meitat de la població. Aquestes violències tenen el seu origen i nucli en la pervivència d'un sistema social heteropatriarcal present a totes les estructures de la societat que no considera la igualtat un autèntic dret de les dones. L'expressa les lleis escrites mentre que la vida real manté rols i responsabilitats diferenciats, resta credibilitat i autoritat a les dones, cosifica el seu cos i consolida pautes culturals que transmeten i reprodueixen estereotips que posen l'accent en les responsabilitats i culpabilitats de les dones, que sobrevalora el que és considerat masculí i devalua i invisibilitza el que és considerat femení. Presenta com a normal que és la seva responsabilitat cuidar dels altres, que el seu treball és de menys qualitat, que moltes agressions es deuen al comportament d'elles i que les institucions, la societat o la seva parella tenen dret de decidir per elles. No es tracta de sexe fort i sexe dèbil, i és tot això el que fa vulnerables les dones. És per tot això que, malgrat les reiterades declaracions en contra d'aquesta violència, els assassinats que se'n deriven no disminueixen, així com tampoc les xifres de les agressions que tenen consideració de delicte penal. És necessari que les institucions públiques manifesten el seu rebuig a la violència cap a les dones i que les seues declaracions es facin realitat cada dia amb la coherència de les accions. Segons l'Agència de Drets Fonamentals de la Unió Europea, a l'Estat espanyol més d'una de cada 5 dones majors de 15 anys, un 22%, ha patit violència física o sexual per part de la seva parella i menys d'una cinquena part ho ha denunciat.
La violència masclista és la primera causa de mort prematura entre les dones. El masclisme mata i ha de ser una qüestió política de primer ordre. És especialment preocupant el grau de presència de violència contra les dones entre joves i adolescents, que mantenen perfils de submissió i zels, i ens indica que no estem anant per on cal en educació i prevenció. Cal denunciar la Llei Orgànica de Millora de la Qualitat de l'Ensenyament, que elimina els valors coeducadors. És també especialment preocupant la situació internacional que obliga a migracions i desplaçaments per motius econòmics i per persecucions i conflictes bèl·lics, deixant en aquests processos les xiquetes i dones en situacions gravíssimes d'exposició a patir violències. És per tot això que l'Ajuntament de Pedreguer, en ple, presenta les següents propostes d'acord. 1. Aquest Ajuntament dedica un sentit dolorós record a la memòria de totes les dones assassinades per violència de gènere, al temps que expressa el seu rebuig a totes les manifestacions d'aquesta violència. Redobla el seu compromís amb les víctimes i declara la tolerància zero amb els maltractadors. 2. Aquest Ajuntament declara la seva voluntat de fer de la prevenció contra les violències masclistes i la desigualtat una política prioritària i transversal que impregne totes les polítiques desenvolupades a través de les seues regidories. 3. És per això que es compromet a dissenyar estratègies d'actuació i elaborar els pressupostos municipals amb perspectiva de gènere. I això pel que fa a la violència contra les dones vol dir a. conèixer la realitat local respecte dels maltractaments per detectar on cal actuar i on cal previndre. B. Elaborar un pla de formació del funcionariat, la totalitat de treballadors i treballadores municipals, per tal que siguin sensibles i tinguin estratègies per treballar les polítiques de gènere i contra la violència. C. Introduir entre les prioritats municipals la protecció i assistència a les dones que pateixen violència de gènere. D. Desenvolupar estratègies de prevenció i accions contra la violència de gènere des dels àmbits educatiu, cultural, festiu, laboral, d'incentivació de l'associacionisme de les dones, sanitari, d'assistència social, dins les competències municipals i tenir-ho com a criteri transversal en qualsevol activitat municipal. 4. Així mateix es compromet a facilitar a través dels mitjans públics dels quals disposa tot tipus de campanyes dirigides a la prevenció, orientació i conscienciació de les desigualtats entre dones i homes de la violència masclista. 5. En tant que entitat subvencionadora, aquest Ajuntament es compromet a no subvencionar actes en els quals l'entitat organitzadora utilitza com a reclam publicitari el cos de les dones de forma sexista. 6. Dissenyar un pla d'acció específic per a la prevenció i erradicació de la violència de gènere en l'adolescència amb els valors de la coeducació, la cooperació i el respecte a la diversitat afectivo-sexual i que ha de constar d'objectius, accions i calendari amb la voluntat d'involucrar i dinamitzar amplis sectors socials i ha de ser convenientment dotat als pressupostos municipals. 7. Així mateix volem fer arribar a les diverses administracions de la Generalitat i de l'Estat la nostra preocupació per l'abandonament d'actuacions públiques per protegir les víctimes de la violència de gènere i demanar que consideren la violència de gènere un tema d'Estat, d'entre els problemes més greus i urgents a resoldre, que assignen els recursos pressupostaris adients perquè la lluita siga efectiva i que aquests no poden ser disminuïts per cap motiu, ja que amb la situació de crisi que pateix la nostra societat, la vulnerabilitat de les dones augmenta i es fan més necessàries encara. 8. Exigir als governs que apliquen i desenvolupen la Llei Integral de Mesures de Protecció contra la Violència de Gènere i la Llei Integral contra la Violència de la Dona, que siguin dotades convenientment així com avaluades, que es publiquen dades, les actuacions i les conclusions. 9. Demanar al Govern de l'Estat que es desenvolupi i implementi el Conveni d'Istanbul i el compliment de les recomanacions de la CEDAW, que reformen les lleis perquè estiguen reflectides totes les formes de violència contra les dones. 10. Que s'eliminen les traves a les dones migrants en situació irregular per accedir a les mesures d'atenció integral i protecció efectiva contra la violència de gènere i que es faci efectiva la possibilitat de rebre asil o refugi polític per motius de persecució per violència masclista, opció sexual i d'identitat de gènere. 11. Reivindicar les competències municipals en matèria d'igualtat, prevenció i ajuda contra la violència de gènere i oposar-se a la pretensió del Govern de l'Estat de buidar d'atribucions als ajuntaments, a més d'exigir-ne el finançament necessari. 12. Aquest Ajuntament s'adhereix a la Declaració de 2017 com a any contra la violència de gènere, impulsada per la Comissió de la Condició Jurídica i Social de la Dona, pertanyent a On Women, i amb això el compromís de desenvolupar una política municipal activa, integral, participativa i coordinada en favor de la igualtat i contra la violència cap a les dones, posant especial atenció en la violència que pateixen les dones joves i adolescents, a més d'augmentar les partides destinades a igualtat i a lluitar contra la violència de gènere. Comunicar l'acord plenari al Govern Central, al Consell de la Comunitat Valenciana, a la Diputació Provincial i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Aquesta és la declaració d'enguany en relació al 25 de novembre, eliminació de la violència contra les dones. Si algun portaveu vol raonar el vot, Guillermo, Andrés? Sí,
El Grup Popular, com no, recolzarà la moció, no obstant, volem dir que de la lectura institucional que ha fet el senyor alcalde, entenem que hi ha una afirmació que no compartim i pareix que se'ls ha colat una opinió política que entenem que no deuria estar, o per més ho entenem nosaltres, que hi ha arguments perquè no estiga. Bé, vostè diuen que és necessari denunciar que l'ONCE elimina els valors coeducadors, cosa que no compartim. I no compartim perquè, efectivament, si llegeixen el contingut de la llei, a banda de que no els agrada i a banda que estigui actualment paralitzat, pues, entenem que no elimina els valors coeducadors. Però bueno, el que no els agrada no vol dir que tinguin que dir coses que no són certes. La llei orgànica per a la millora de la qualitat educativa, en les referències a l'educació de valors, no ha desaparegut, sinó que podem dir que està al llarg de tot el document i d'una manera transversal. D'aquesta manera trobem referències a l'educació en valors en el preàmbul de la llei quan diu que un dels principis en els que s'inspira el sistema educatiu espanyol és la transmissió i posada en pràctica de valors que afavoreixen la llibertat personal, la responsabilitat, la ciutadania democràtica, la solidaritat, la tolerància, la igualtat, el respecte i la justícia, així com que ajuden a superar qualsevol tipus de discriminació. Per tant, entenem que en aquestes manifestacions del preàmbul ja podem dir que la LOMCE, encara que a algú no els agrada en quant al contingut, sí que està per educar la gent en contra de qualsevol tipus de violència. De la mateixa manera trobem una referència explícita quan enumera els principis de l'educació en els que s'inspira el sistema educatiu espanyol. Diu que l'educació per a la prevenció de conflictes i la resolució pacífica dels mateixos, així com per a la no violència en tots els àmbits de la vida personal, familiar i social, i en especial en el de l'acòs escolar. Això està expressament en la LOMCE. També, quan parla dels fins de l'educació, la llei orgànica per a la millora de qualitat educativa no modifica en res l'anterior LOE, per lo que permaneix absolutament inalterable. I respecte a les competències claves socials i cíviques, la llei considera essencial la preparació per a la ciutadania activa i l'adquisició de les competències socials i cíviques. I ahir en trobem la referència a l'educació en valors. I ja per acabar, evidentment, les dues matèries específiques que aborden directament l'educació en valors són l'assignatura de religió i la de valors socials i cívics, que són assignatures específiques i presents en tots els cursos de la vida educativa de nostres joves. Per tant, entenem que el de denunciar que la LOMCE elimina els valors coeducadors pues no és exacte i, salvat aquesta apreciació que fem, votarem a favor de la moció. Blai. Doncs passem a votar. Vots a favor de la moció Dia Internacional contra la Violència Masclista? Queda aprovada, per tant. Passem al següent punt de l'ordre del dia. És la moció del Grup Popular Apoyo a la Guàrdia Civil. Va ser dictaminada per la Comissió d'Interior de 17 de novembre amb el vot favorable del Grup Popular, el vot en contra de la CUP i l'abstenció de Compromís i el PSOE. Si el portaveu popular vol exposar els motius. Sí, l'exposició de motius diu que el passat 12 d'octubre van celebrar amb satisfacció en tota Espanya el Dia de la Guàrdia Civil. Este és un cos de seguretat pública d'àmbit nacional que forma part de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Depèn del Ministeri d'Interior en quant a serveis, retribucions i destinació i mitjos, i del Ministeri de Defensa en quant a l'escalafó i a les tasques de caràcter militar. A més, atén les necessitats del Ministeri d'Hisenda relatius al temes fiscal de l'Estat i està defensant el compliment de les normes i reglaments relacionats amb els diferents òrgans de l'administració central, l'autonòmica i la local. És rellevant assenyalar la relació amb el Ministeri de Justícia, jutges, tribunals i Ministeri Fiscal, en la seva tasca de policia judicial, en el Ministeri de Mig Ambient i Medi Rural i Marí, en les fundacions pròpies de protecció de la natura, en les funcions pròpies de protecció de la natura, així com la relació entre l'agrupació de tràfic de la Guàrdia Civil i l'organisme autònom Direcció General de Tràfic. La tasca principal de la Guàrdia Civil és garantir la protecció dels ciutadans front als actes delictius que puguen amenaçar-los, assegurar el compliment de les lleis
portant davant de la justícia a tot aquell que les incomplisca, defensar el lliure exercici dels drets i les llibertats i preservar la seguretat ciutadana. Així mateix, és tasca de la Guàrdia Civil l'atenció i l'auxili dels ciutadans mitjançant la col·laboració amb els serveis de protecció civil, la vigilància de tràfic, protecció de la natura, rescat i ajuda en muntanya i mar territorial, en resumen, qualsevol actuació que porti endavant a ajudar i protegir el ciutadà. La Guàrdia Civil està desplegada en tot el territori nacional amb més de 2.000 instal·lacions i un número d'efectius que supera els 80.000. Este potencial humà de dones, homes que composen l'Institut i el que fa possible el compliment de la tarea, de la tasca que se li té encomanar. Fa uns dies, concretament el 15 d'octubre, vam assistir a una agressió totalment injustificada a dos membres d'aquesta institució, concretament en Alsasua, en Navarra. Una agressió per part dels partidaris dels terroristes d'una manera que entenem escobard i pròpia de bandes criminals organitzades. Cal recordar que un dels guàrdies civils agredits va participar en el rescat i l'atenció als membres de diverses famílies de presos de la banda terrorista ETA que van quedar atascats en la neu degut a un fort temporal de fred. Este fet ens dona una idea de la falta de criteri que impera en la ment d'aquells que pensen, que encara pensen, que estem vivint en una guerra i que la Guàrdia Civil, lluny de ser un cos de seguretat de l'Estat que únicament vela per la seguretat en tot el territori espanyol, és un enemic a eliminar. Més curiós encara resulta veure com des de partits polítics implantats a nivell nacional no es reacciona en contundència davant d'aquestes agressions i únicament són capaços de dir el simple lamentem la violència, sense posar nom i apellidos als responsables d'aquesta acció que entenem que és vil i covarde. Des del Grup Popular considerem que la Guàrdia Civil és un pilar essencial per al bon funcionament del nostre Estat de dret que compleix amb la seva funció d'una forma eficaç i amb una professionalitat que està fora de tot dubte. Per tot això, sol·licitem l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar el nostre més absolut rebuig i condemna per la brutal agressió que van patir dos membres de la Guàrdia Civil i les seues parelles. Mostrar el nostre recolzament i solidaritat a la Guàrdia Civil davant d'aquests injustificats casos de violència i remetir aquesta moció a la Direcció General de la Guàrdia Civil. Moltes gràcies. Per part, s'ha repartit una esmena. Sí. El grup municipal de la CUP i Compromís hem redactat una esmena a la moció que hem repartit que modificaria el text base per altre que pensem que és més adequat als fets produïts i que opta per la pau i el diàleg i ja no continuar alimentant el conflicte. Si vos sembla, la llegim en un moment, igual que la resta de mocions que s'han presentat. Bé, per la pau i la solidaritat entre pobles. Cada dia veiem com arreu del món es produeixen conflictes violents, conflictes armats i morts motivades per la desigualtat, el capitalisme, l'imperialisme i el patriarcat. Des de 2010, unes 13.000 persones han mort creuant la Mediterrània, fugint de les guerres i la pobresa. Només enguany ja són més unes 3.800. Les que han aconseguit arribar han sigut rebudes per la Guàrdia Civil amb pilotes de goma per evitar que creuaren el mur de la vergonya. I els que no han retornat il·legalment els han tancat en una presó d'immigrants anomenada CIE. Als Països Catalans ja són 25 les dones mortes en mans del masclisme el 2016. Este terrorisme masclista suposa una xacra que es cobra víctimes diàriament arreu del món. L'imperialisme i la negació del dret a decidir els pobles són una altra causa de conflictes. Nacions sense estat com Palestina, Kurdistan, Sàhara, Occitània, Andalusia, Castella, Galícia, Astúries, País Basc, Còrsega, Sardenya, Països Catalans, conflictes de diverses intensitats, alguns d'ells conflictes armats. Per altra banda, respecte a alguns d'aquests conflictes armats, l'esperança que podrien provocar els processos de pau com els de Colòmbia o País Basc està sent molt desigual pels posicionaments tan diferents dels respectius governs estatals. Mentre Colòmbia, govern i FARC-EP negocien políticament amb voluntat d'arribar a la pau, negociació que ha rebut el suport inclús del PP i del Congrés espanyol, al País Basc els mediadors internacionals es posen les mans al cap veient com Espanya és l'únic estat del món on una organització armada vol entregar les armes i el seu govern les rebutja. El passat 15 d'octubre van viure un nou episodi d'aquest conflicte al municipi d'Alsasua.
Una parella de guàrdies civils de paisà, amb les seues respectives parelles, entraven a un bar del poble al voltant de les 4 o 5 de la matinada i tenien una discussió amb diversos joves que van anar augmentant de to fins a arribar als espentes i amenaces. Això va desembocar en una baralla que va acabar amb un dels guàrdies civils amb una fractura al turmell. Estos fets, que lamentem i que mai no s'haurien d'haver produït, han provocat una desproporcionada reacció de l'Estat espanyol i les seues institucions, qualificant una baralla de bar com a acte de terrorisme i empresonant a 6 dels 8 joves detinguts, malgrat haver anat voluntàriament a declarar al jutjat i a pesar també que els informes inicials de Guàrdia Civil i Policia Foral en cap cas parlaven de terrorisme. De fet, el cas es va començar a instruir al jutjat d'instrucció número 3 de Pamplona per passat posteriorment a l'Audiència Nacional a petició del seu fiscal. En aquest sentit, la Junta de Portaveus de l'Ajuntament d'Altsasu va aprovar el passat 14 de novembre una declaració signada per EH Bildu, Gero Abai, Goazen Altsasu i PSN-PSOE, on es diu, llegeix literalment, tal y como han manifestado los padres y madres de estos vecinos vecinas, se sienten indefensos, indefensas, desamparados y muy preocupados, preocupadas por el futuro de sus hijos e hijas, por el sobredimensionamiento de los hechos y ante la posibilidad de petición de penas desproporcionadas al haberse calificado como acto terrorista, en la denuncia realizada ante la Audiencia Nacional, ante la cual pedimos amparo a todas las instituciones, tanto ejecutivas como legislativas y judiciales, navarras, para que esos hechos sean instruidos en el juzgado de instrucción número 3 de Pamplona, donde comenzó dicha instrucción y donde figura el informe de la Policía Foral, la que en su día se hizo cargo del caso y a la que consideramos competente en este tema. En definitiva, creen que per respecte a qui arreu del món pateix qualsevol tipus de violència, no es pot fer passar per terrorisme allò que no és, i menys encara per la nula voluntat de l'Estat a resoldre un conflicte polític. Per tot això, el plenari de l'Ajuntament de Pedreguer acorda: l'Ajuntament de Pedreguer es posiciona a favor de la democràcia, la pau, la justícia social, la solidaritat, el feminisme, el dret a decidir dels pobles i el diàleg com a ferramentes per acabar amb qualsevol tipus de violència arreu del món. Demanem al govern espanyol que opte per la via del diàleg per resoldre el conflicte polític basc, així com la desmilitarització d'Euskal Herria i el reconeixement al seu legítim dret a l'autodeterminació. Condemnem la desproporcionada reacció de l'Estat espanyol i les seues institucions cap als joves implicats i exigim la seva posada en llibertat. Fem arribar els acords presos al govern espanyol i a l'Ajuntament d'Altsasu. Moltes gràcies. En este cas es vota l'esmena a la totalitat i després es debat si s'aprova. Vots a favor de l'esmena a la totalitat de la moció presentada pel PP sobre defensa de la Guàrdia Civil. Vots en contra. Queda aprovada l'esmena a la totalitat i passem al debat de la moció. Simplement crec que ja més o menys s'ha explicat per si sola la moció i animar el govern espanyol del Partit Popular, sobretot que ha sigut qui ha presentat la moció inicial, que es deixi de violència i de repressió i que opte pel diàleg per a resoldre el conflicte. Moltes gràcies, Guillermo. La nostra postura sobre aquest assumpte és que tant la moció presentada com per el PP d'apoio a la Guàrdia Civil com l'esmena presentada per la CUP i ara pareix que també per Compromís, el que pretenen aquestes dues mocions són plantejar una confrontació i crispació. Des del PSPB, evidentment, no estem en aquest pla. Pensem que en l'Ajuntament de Pedreguer es tenen que debatir coses que interessen als ciutadans i que puguen afectar als ciutadans de Pedreguer i no coses que al dia a dia no afecten els ciutadans de Pedreguer. Evidentment, cada un dels que estem ací tenim les nostres inclinacions polítiques, per això estem ací, i tenim la llibertat de pensar, cada un tindrà el nostre pensament. Evidentment, nosaltres condenem la violència, condenem este acte, condenem tota violència, vinga de qui vinga, vinga de la ideologia que vinga, i per tant, és l'únic que podem dir en referència a aquestes dues mocions, la moció i l'esmena presentada. També volem dir que en el cas este concret de violència contra la Guàrdia Civil, doncs evidentment per la informació que és publicada per mitjans de comunicació, doncs evidentment no queda ben clar si va ser una baralla d'una noche en el bar, com alguns diuen, o és una baralla de tipus polític. Evidentment, com nosaltres no estàvem allí, doncs no podem entrar a valorar aquesta qüestió. Evidentment, el cos de la Guàrdia Civil, doncs, la nostra postura, que és un cos militar, que evidentment es tindria que actualitzar
en la situació actual actualitzar o desaparèixer o formar part d'un cos de policia que no tinguera un caràcter militar. Evidentment, la Guàrdia Civil doncs, té la seva funció, encara que és molt qüestionada i que qüestionem moltes voltes. La Guàrdia Civil intervé en moltes circumstàncies, com robatoris, accidents, baralles, i fins inclús podria intervindre en suposades manifestacions il·legals que es fan en les festes dels pobles. Per tant, nosaltres anem a votar en contra de la moció i de l'esmena. Moltes gràcies. Andrés? Sí, suposem que en l'esmena a la totalitat la moció ja no es votarà, no? Votarà la que es debat és la que presenta Compromís i la CUP. Bé, hem considerat, el grup popular ha considerat que aquesta moció es havia de presentar perquè efectivament els fets que han ocorregut no ha sigut una baralla de bar que passa en un lloc qualsevol, sinó que ha sigut un atac directament a un cos d'àmbit nacional com és la Guàrdia Civil, en la localitat d'Alsàsua, on dos guàrdies civils de paisà van ser agredits junt amb les seves parelles per una massa de gent que estava allí organitzament amb provocació i efectivament van ser els agredits. Resulta curiós que ara en la moció que presenta el CUP els agressors es senten desemparats, o els pares dels agressors diuen que estan desemparats quan efectivament hi ha 9 persones acusades de l'agressió i acusades concretament per delicte de terrorisme, atemptat, lesions i provocacions a la discriminació. Con lo qual, a veure, està clar que algo va passar ahir i el que va passar tot apunta, segons els indicis que n'hi ha, que efectivament van ser agredits simplement per ser guàrdies civils. I pareix ser que la CUP encara estigui en guerra perquè vol desmilitaritzar Euskal Herria. No sé si és que allí n'hi ha, les forces militars han ocupat Euskal Herria. Sembla que no, però vostès encara continuen en la guerra. I el que diu el nostre conflicte polític es resol no en agressions, ni en punyalades, ni en bombes, ni matant a la gent. Es resol en llibertat de decisió, en democràcia, en votant, decidint els parlaments, en les corts i canviant les coses de forma democràtica, no agredint ni agredint, que és el que va passar, va ser una agressió. I respecte a lo que ara estan tots sofocats, que efectivament resulta que ara la Fiscalia es acusa de delit de terrorisme, cal dir que el terrorisme és un concepte que fa referència a l'ús de la violència. Alguns s'han passat, ja no és violència, sinó ja efectivament és assassinat directe. Com dir, el terrorisme és un concepte que fa referència a l'ús de la violència o amenaça de violència per part d'uns individus o grups contra altres individus. En aquest cas, els que estaven en el bar, quan van veure que entrava la Guàrdia Civil, doncs van dir, bueno, com no volem la Guàrdia Civil, anem a agredir-los i anem a utilitzar la violència contra el cos de la Guàrdia Civil. I no s'estranyi la CUP que això no és un fet puntual. Això no és un fet puntual. Per tant, aquesta violència per part d'individus o grups contra altres individus o sectors d'una societat als efectes de coaccionar. Aquest terrorisme no és simplement agarrar la pistola, que ho han fet i ho han fet, pareix que ara estiguin amb voluntat d'entregar les armes, però el coaccionar no és simplement agarrar la pistola, sinó utilitzar la violència física per a coaccionar a institucions, a governs o a entitats públiques i així aconseguir demandes que no poden aconseguir per altra via. No poden aconseguir per la via democràtica, doncs anem a aconseguir-ho utilitzant el terrorisme i la violència. En aquest cas, tots els paràmetres apunten a que l'atac a la Guàrdia Civil va ser simplement, a aquestes persones va ser simplement per ser guàrdies civils. Si vostè ho troba injust això, doncs simplement per ser guàrdies civils els ataquem. I que en aquests atacs el que pretenen és exercir aquest terrorisme front a la resta del cos de força i seguretat de l'Estat per a que, efectivament, de forma voluntària i aplicant el terrorisme, la violència, la coacció, interferir en la llibertat personal i en la llibertat que tenen els cossos d'aplicar la llei en vigor en cada lloc. I així intentar que els cossos i forces de seguretat doncs, puguen protegir la seguretat de tots, perquè no em negaran a mi que els cossos i forces de seguretat, per molt que el PSOE dia que són militars, doncs no es dediquen a protegir la seguretat
i la legalitat de tot el món. Per tant, entenem que això és la via. Ni conflicte polític es soluciona amb terrorisme, com s'ha demostrat en tots els llocs, ni la desmilitarització, com diu la CUP, és una cosa que siga evident, sinó únicament es veuen els sectors que senten, que encara es senten en guerra i així no anem bé, i per tant el diàleg no es resol pegant punyals i agredint allò que no ens agrada. Per tant, pareix que els poc democràtics i els poc respetuosos són estos ara que es senten indefensos, desamparados i molt preocupats pel futur dels seus fills i filles pel sobredimensionament dels fets. Es senten preocupats per aquella persona que la detenen, el fiscal li atribueix els delictes i el posa davant del tribunal que té que enjuiciar. I entenc que els pares senten preocupats, però hauran d'estar preocupats pel motiu de per què el fill l'han detès i l'han posat davant de la justícia. Per tant, per acabar, senyor Ferrusia, ja, evidentment, no vaig a recolzar la moció per la pau i la solidaritat entre pobles, que evidentment no està descrita en aquesta moció ni en els fets que han ocorregut. Gràcies. Sí. Bé, bueno, abans que res, igual jo no ho he entès bé, suposem que el Partit Popular no posarà en dubte els valors democràtics i el compromís de tots els partits representats en aquest ple amb el diàleg i la política per a resoldre qualsevol tipus de conflicte. En qualsevol cas, igual jo no ho he entès bé, si no és així, espero que ho pugui expressar més clarament si té alguna cosa a dir sobre alguns dels grups, per saber-ho, simplement. Bé, des del grup municipal de Compromís no podíem estar d'acord en la moció presentada pel Partit Popular, suposadament en suport de la Guàrdia Civil. Per això és que, conjuntament amb la CUP, hem presentat aquesta esmena a la totalitat. Considerem, en primer lloc, que es tracta d'una moció clarament tendenciosa en la mesura que fa una interpretació molt sui generis dels fets esdevinguts el mes passat a la localitat d'Altsasu. Així, a la moció s'acusa sense cap tipus de justificació els suposats agressors de partidaris dels terroristes i qualifica de covarda i cita textualment pròpia de bandes criminals organitzades, el que, segons tots els indicis i a pesar de la manipulació informativa que s'ha produït, no hauria estat res més que una baralla de bar. Així ho han assenyalat alguns mitjans, basant-se, per exemple, en els informes policials elaborats tant per la mateixa Guàrdia Civil com per la Policia Foral Navarresa i basant-se en les declaracions d'algun dels implicats, inclús la parella d'alguns dels guàrdies civils suposadament agredits. Per cert, resulta curiosa la paradoxa que des del PP es considera un esdeveniment aïllat com el que s'esmenta a la moció com a una actuació pròpia de bandes criminals organitzades i, per contra, el degoteig constant de casos de corrupció protagonitzats per responsables a tots els nivells del seu partit, del Partit Popular, que sí que té tota l'aparença d'una actuació pròpia d'una banda criminal organitzada, es considera com a simples casos aïllats. És bastant curiós. D'altra banda, podríem discutir si la reiteració periòdica d'incidents que denoten una nul·la sensibilitat de la Guàrdia Civil envers una de les llengües oficials d'aquest país, és a dir, el valencià, amb denúncies i sancions a ciutadans i ciutadanes imposades pel simple fet d'adreçar-se als agents del cos en aquesta llengua, o les denominades devolucions en calent que s'han produït en les fronteres de l'Estat espanyol amb el Marroc, protagonitzades en alguns casos per la Guàrdia Civil, són símptoma, com diu la moció, del compliment de la funció d'aquest cos de forma eficaç i amb una professionalitat fora de cap dubte. Reconeixem la gran tasca que realitzen molts membres de la Guàrdia Civil en diferents àmbits, però som crítics en determinades actuacions que han dut a terme altres membres del cos, per la qual cosa no compartim l'esmentada afirmació que considerem massa genèrica i ingènua. Per tot això, com ja he dit, el nostre grup ha volgut presentar conjuntament amb la CUP una esmena a la totalitat de la moció popular. Aquesta esmena, a més de lamentar els esdeveniments succeïts al SASU i considerar-los en la seva justa condició, demana al govern espanyol que posi fi d'una vegada per totes al conflicte basc mitjançant el diàleg
i afirma el nostre convenciment en la democràcia, la pau, la justícia social, la solidaritat, el feminisme, el dret a decidir dels pobles i la paraula com a eines per acabar amb qualsevol tipus de violència arreu del món. Per això votarem, hem votat a favor de l'esmena i votarem a favor de la moció en l'esmena. Moltes gràcies. El segon torn, Pol David. Breument. Primer, l'argument que deia el PSOE sobre coses que interessen, coses que no interessen, sembla que és un argument prou utilitzat en moltes institucions. Sempre ho argumenten pues, qui no està d'acord amb la moció o amb la proposta que es presenta. De fet, és un argument que sol presentar també al Partit Popular i ara avui, curiosament, es presenta una moció per una baralla de bar a 700 quilòmetres. I després, bé, sembla que el portaveu del Partit Popular, no se l'ha llegit, o sí que se l'ha llegit, però com sempre fan una interpretació interessada, intentant fer veure, com ha dit el portaveu de Compromís, que hi ha alguns que estem a favor de la violència, etcètera, etcètera, li torna a repetir el punt 1, que estem a favor de la democràcia, de la pau, de la justícia social, de la solidaritat, del feminisme, etc. Per tant, no diga vostè com si estiguem donant suport a la violència quan estem concretant que estem d'acord en la pau, mentre que vostè, en la seva moció, està donant suport a una organització armada. I com vostè ha definit el terrorisme, terrorisme són els desnonaments, terrorisme són els CIES, terrorisme és la dona que va morir per l'incendi d'una vela al tallar-li la llum, si vol vostè posar-li noms als terroristes, també són Endesa, són els polítics corruptes, són la Guàrdia Civil quan dispara pilotes de goma per a que s'ofeguen els immigrants que intenten fugir de la pobresa. Si vol, podem continuar posant-li nom al terrorisme. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Sí, bé. Deuria el representant de la CUP rellegir-se el que es defineix com a terrorisme i no voler escampar un terme tan concret en tot tipus de coses que, evidentment, es poden lamentar i són lamentables i haurien de millorar-se, però que no és terrorisme. Senyor Prats, vostè vol intentar fer que tot sigui terrorisme. Bé, si vostè defen la democràcia, la pau, la justícia social i la solidaritat, també entendrà que aquest conflicte que diu vostè que existeix ahir en l'Escaleria es deu resoldre en democràcia, en pau, en justícia social, no en terrorisme, com s'ha aplicat i està aplicant-se per part d'alguns grups molt interessats en no ser democràtics, no utilitzar la pau, ni la justícia social, ni la solidaritat. I el feminisme, però ja en dirà, si l'utilitzen. Per tant, vostès moltes parauletes, però després parlen de desmilitaritzar i d'efectivament resoldre un conflicte polític. El conflicte polític no resol en aquestes suposades baralles de bar que diu vostè, que si fos sigut una simple baralla de bar, pues no haurà tingut el ressò que ha tingut, però no ha sigut una simple baralla de bar, torni a dir-li. Ha sigut un atac terrorista i així està definit pel fiscal. I es resoldrà, perquè vostès són molt propensos a acusar els altres sense proves i a dir, sí, són un grup mafiós terrorista i una organització, el PP. Però per què? Perquè vostès ho diuen, no? Simplement perquè ho diuen vostès. O qui ho diu això? O perquè estan en un procediment, però hi ha una sentència, realment, ho diuen això? No és així. Per tant, són molt propensos a acusar els altres, però clar, quan es toquen els vostès, però no, això ha sigut una baralla de bar. Bé, la baralla de bar va tindre un manifest en el Congrés de Diputats on quasi tots els grups polítics van aprovar un acord de moció en contra d'aquesta agressió. Per tant, inclús el PSOE. El PSOE va aprovar el Congrés la moció denunciant aquests fets. En el Senat, el PP, el PSOE i el PNB van apoyar una moció rebutjant aquests fets. Per tant, aquesta baralla de bar que diu la CUP, pareix ser que ha tingut massa transcendència, no només a Pedreguer ha arribat, com diu el PSOE, que això és una tonteria que arriba així, ha arribat al Senat i ha arribat al Congrés. I ahir s'ha recolzat. Els guàrdies civils agredits són valencians i han desenvolupat part de la seva carrera en aquesta comunitat. Bueno, també és un motiu per dir, doncs defensem els de la nostra terra. O és que vostès defensen més els catalans i els bascs que els valencians? Pareix que és que sí. No sé. Per tant, clar, el PSOE d'Alsàssua concretament lamenta la violència i damunt diu que es mostra preocupat per la presència de la Guàrdia Civil en la seva localitat.
Vale. Ja no cal dir res més. Democràcia, pau, justícia social i solidaritat. Això és el que defensen vostès. Pues no ho manifesten ni en la moció ni en les seves exposicions que hem fet així. Gràcies. Gràcies. Blai? Sí, bé. No m'ho he inventat jo, això de dir que el PP podria semblar una banda criminal organitzada. Clar, vostè està dient terroristes a unes persones per estar imputades per l'Audiència Nacional, les persones involucrades en els fets del Satsu, però és que el Partit Popular està imputat. I no sé quants mil càrrecs del Partit Popular estan imputats. Vull dir, simplement. Deuria matisar lo de mil càrrecs, perquè clar, sembla... Diversos casos. És una hipèrbole. Sí, si us sembla, passem a votació. Vots a favor de l'esmena a la totalitat de la moció en defensa de la Guàrdia Civil? Vots en contra? Queda aprovada, per tant. El punt número 11... És la moció del grup PP, és sobre restablir la competència sobre el dret privat per als valencians. Va ser dictaminat per la Comissió d'Interior de 17 de novembre amb el vot favorable del grup popular i l'abstenció de la resta de grups. El punt número 11? El 10. Si vol exposar el... Sí, i la cosa va d'emoció, no? Sí, és l'últim, no? La primera. Bé, la moció ens diu el següent. Un dels principals objectius de la Llei Orgànica 1/2006 de reforma de l'Estatut d'Autonomia, en la que reconeix als valencians la condició de nacionalitat històrica, és restablir la competència sobre el dret privat per als valencians i igualar-nos a la resta de pobles espanyols, no castellans, navarresos, catalans, bascos, balears i aragonesos, i acabar en tan injusta discriminació. Com a conseqüència d'esta nova competència restablida, les Corts Valencianes han aprovat les lleis següents. La Llei 10/2007, de 30 de març, de règim econòmic matrimonial valencià, la Llei 5/2011, 10 d'abril, de relacions familiars, la Llei Valenciana de Custòdia Compartida, la Llei 5/2012, de 15 d'octubre, d'unions de fet de la Comunitat Valenciana. Totes aquestes lleis van ser objecte de recurs d'inconstitucionalitat presentat pel president del Govern de l'Estat. La recent sentència del Tribunal Constitucional 88/2016, de 28 d'abril, declara inconstitucional la Llei de Règim Econòmic Matrimonial Valencià. Buida de contingut i d'eficàcia normativa dos articles no recorregut de l'Estat d'Autonomia, l'article 7 i 8. La disposició transitòria 7.1 i disposició transitòria 3.a, que en el seu moment van aprovar les Corts Valencianes i les Corts Generals d'Espanya, sense recurs algun contra l'Estatut. La sentència del Tribunal Constitucional 110/2016, de 9 de juny, torna a negar la competència valenciana en matèria de dret civil i declara inconstitucional els aspectes civils de la Llei 5/2012 d'unions de fet. Com s'assegura en el vot particular d'un dels magistrats del Tribunal Constitucional, és possible una altra interpretació constitucional de l'Estatut d'Autonomia i de les seues competències en matèria de dret civil. Tot pareix indicar que en breu poden produir-se més pronunciament del Tribunal Constitucional determinant la inconstitucionalitat de la Llei 5/2012. En definitiva, la inconstitucionalitat de les normes valencianes de dret civil previstes en l'Estatut generen greus conseqüències jurídiques i augment de litigiositat en àmbits tan importants a banda del règim econòmic matrimonial dels valencians casats a partir de l'1 de juliol de 2008, també en matèria de custòdia compartida i respecte a les unions de fet de parelles valencianes. El dret valencià possibilita donar una resposta àgil i moderna i pròpia als problemes actuals dels valencians, i permet concloure la discriminació que patim com a poble des de fa més de 3 segles, després de l'abolició dels furs de 1707.
que requereix de forma inajornable la retirada per part del govern estatal del recurs d'inconstitucionalitat pendent contra les normes de dret civil valencià. Com és prou habitual, la pràctica de retirar recursos d'inconstitucionalitat per mig de pactes entre govern estatal i autonòmic, la Comunitat Valenciana ha de rebre el mateix tracte que han rebut altres comunitats autònomes per a casos semblants, si no vol corre arbitrarietat i tracte discriminatori. L'Associació de Juristes Valencians ha elaborat un manifest que figura en el document que s'adjunta a aquesta moció, en el que, pels motius exposats, es demana la retirada de recursos d'inconstitucionalitat contra les normes de dret civil valencià. Per tot l'anterior, proposem al ple l'adopció dels següents acords. Primer, que l'Ajuntament s'adherisca al manifest promogut per l'Associació de Juristes Valencians que defén la competència estatutària de la Generalitat Valenciana en matèria de dret civil. Segon, remetre l'adhesió a les Corts Valencianes, la Presidència de la Generalitat, les Corts Generals i la Presidència del Govern Espanyol. Molt bé. El raonament de vot, David? Sí. Bé, el grup municipal de la CUP ens abstindrem en este punt, ja que, tot i no semblar malament alguns aspectes de la moció, no compartim els propis límits que s'autoimposa. Com hem dit en altres moments en este plenari, no creguem que els valencians tinguem que demanar permís al Tribunal Constitucional Espanyol per a que ens deixin prendre decisions. I a més ens sembla quasi insultant dir que l'abolició dels furs amb el decret de nova planta el 1707 es veuria compensat simplement retirant el seu recurs al Tribunal Constitucional. Al contrari, els drets perduts no els recuperarem fins que ens lliurem de les seues institucions, les constitucions espanyoles, estatuts d'autonomia i tinguem la sobirania plena com a poble. Gràcies. Guillermo? Primer que res, dir que aquesta moció, presentada en valencià, que cosa que està bé, em sorprèn que parli sobre que el PP parli sobre l'abolició dels furs. És un fet novedós i cosa que està bé. Malgrat això, pues, des del PSPB anem a votar a favor d'aquesta moció, perquè pensem que el que es demana en aquesta moció i els tres punts sobre el dret civil que està demanant-se en aquesta moció, pense que són aspectes prou importants, sobretot el règim econòmic matrimonial, el qual va establir la separació de béns com a règim per defecte a l'hora del casament i que ara s'ha tirat darrere, la llei valenciana de custòdia compartida, que pensem que és bo i és modern, i la d'unió de fets de la Comunitat Valenciana. Per tant, compartim que sí que és una resposta àgil, moderna i pròpia i bueno, pensem que, malgrat que la vaig impulsar el PP des de la Generalitat, pensem que és bona per als interessos dels valencians. Moltes gràcies. Andrés? Sí, explicar un poc, desglossar un poc el que és el sentit d'aquesta moció, tot i que alguns no creuen en les institucions, però sí que estan en elles, dir que després de l'abolició dels furs de 1707 i les sol·licituds reiterades a favor de la seva recuperació, Felip V els va tornar a Catalunya i a Balears i diverses voltes va prometre fer-lo així, a la Comunitat Valenciana, però no ho va fer. Per fi, l'Estatut d'Autonomia de 2006, referendat en les Corts Valencianes i aprovat per la Llei Orgànica del Parlament d'Espanya, va declarar l'essencialitat del dret civil valencià dins de l'àmbit de competència de la Generalitat. Això volia restablir plenament la competència sobre el mateix que teníem ja en el segle XIII i de la que havien sigut injustament privats, com dia en aquell moment els decrets de nova planta per justo derecho de conquista, i han sigut privats d'aquests drets durant més de 300 anys. En l'arribada de l'Estatut de 2006, ha aprovat, com tot estatut, en llei orgànica, en la preceptiva majoria reforçada i sense haver cap recurs contra el mateix que qüestiona la seva vigència, a diferència del que va passar en Catalunya, sin embargo, en Catalunya sí que s'han retirat algunes qüestions de constitucionalitat, es va reconèixer la competència de la Generalitat en els articles 7 i 49, primer i segon, per a dictar normes per a la conservació, desenvolupament i modificació del dret civil, del dret foral civil valencià. Això, en aquesta capacitat que es dona l'Estatut, ens permet, en l'exercici de la competència, la Generalitat ha vingut aprovant normes d'ampla demanda social,
com són la llei del règim econòmic matrimonial, la llei de relació familiar amb pares i fills, la coneguda com a custòdia compartida, i la llei de contrats i altres relacions jurídiques. Aquesta última ja no ha sigut recorrida per a ningú govern central. Però les tres inicials van ser recorregudes pel govern d'Espanya, vigent en el temps de la promulgació i la del règim econòmic, o sigui, la que estava vigent en el temps de la promulgació. La del règim econòmic i la de la custòdia compartida van ser objetades i presentades al recurs d'inconstitucionalitat pel govern de socialista de Zapatero. Per tant, ens agrada que ara els representants del PSOE estiguin d'acord en restablir quan efectivament han portat tots els entrebancs que hi ha hagut del govern central per allò. Inclús alguna també s'ha recorregut per part del PP, cosa que denunciem així expressament. Per tant, entenem que aquesta capacitat normativa autonòmica deu de ser molt facilitada en igual de condicions com en altres autonomies de l'estat espanyol. I per tant, entenem que aquesta constant goteig de recursos contra la capacitat normativa que té la Generalitat deu de ser frenada de forma immediata. I per tant, entenem que haguem de recolzar aquest manifest que com a document adjunt s'adjunta a la moció. Gràcies. Blai. Sí. Bé, el nostre grup s'ha mostrat sempre partidari d'avançar cap a l'assoliment del ple autogovern i la completa sobirania del poble valencià. Per això considerem un despropòsit els recursos d'inconstitucionalitat presentats pel govern de l'Estat contra la facultat de la Generalitat Valenciana, continguda a l'Estatut de 2006, de legislar en matèria de dret civil. Aquests recursos resulten encara més incomprensibles si com ja s'ha dit, que altres territoris de l'Estat, com Aragó i Catalunya, sí que gaudeixen d'aquesta facultat sense que això aparentment suposi cap problema. Sembla com si alguns continuaren considerant el País Valencià com a terra conquerida, digna de càstig, com ja va considerar en el seu moment Felip V el 1707, quan abolí l'ordenament foral de l'antic regne de València. Bé, el dret civil no és una rèmora del passat, sinó una eina moderna i útil per al present i el futur dels valencians i les valencianes. Per posar només un exemple, que ja s'ha comentat, aquest sistema permetia que les parelles sotmeses a la llei valenciana s'estalviaren el tràmit de la separació de béns, afavorint així l'autonomia dels cònjuges i facilitant el procediment en cas de divorci. Per tot això, i que com que considerem que el que reclama en aquesta moció el manifest de l'Associació de Juristes Valencians suposa un xicotet abans cap a la consecució de la capacitat plena del poble valencià per regir-se per aquelles normes que ell mateix decidisca lliurement, sobiranament i democràtica, des de Compromís donarem suport a la moció. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol fer ús del segon torn, passem a votació, doncs. Vots a favor de la moció sobre restablir la competència sobre el dret privat per als valencians i valencianes. Vots en contra. Abstencions. Per tant, queda aprovada. Passem al punt número 11, està de Gassi. És la moció del Grup Popular en defensa del sector citrícola valenciano. La Comissió d'Interior de 7 de novembre, amb el favorable dels grups PP i la CUP, i l'abstenció de Compromís i el PSOE, acordà dictaminar favorablement. Si el portaveu del Partit Popular vol exposar o llegir la moció. Sí. Bé, la moció en defensa del sector citrícola valencià ens diu que el recent acord de la Unió Europea i la Comunitat d'Estats d'Àfrica del Sud constitueix una nova claudicació per part de les autoritats comunitàries front a interessos econòmics molt concrets, sent que els màxims beneficiaris d'aquest acord no són altres que importants empreses citrícoles de Sud-àfrica i de firmes europees importadores dels seus cítrics, en la seva majoria d'elles holandeses o radicades en la Gran Bretanya. Aquesta aliança comercial, a la que el Parlament Europeu acaba de donar via lliure per una àmplia majoria, suposa una volta més la indefensió en la que es troben els països del sud
i els seus respectius sectors agraris, front a la prepotència i hegemònica que exhibeixen sense vergonya ninguna aquests països, els països del nord. De nou, i per desgràcia, s'ha complit allò que diu que l'agricultura ha tornat a ser utilitzada com a moneda de canvi en el curs de les negociacions per a aconseguir un acord entre la Unió Europea i algun país tercer o àrea econòmica del món. Davant de la ratificació definitiva d'aquest pacte per part del Consell d'Europa, resultaria imprescindible que la Unió Europea elaborara el corresponent informe sobre els efectes econòmics, socials, sanitaris i ambientals que pugui tindre aquesta aliança en la Comunitat d'Estats d'Àfrica del Sud. A tot allò hi ha que afegir que en el suposat de ratificació d'aquest acord seria imprescindible reclamar algun tipus de compensació per a minimitzar unes conseqüències que, amb tota seguretat, van a ser extraordinàriament negatives. Per tot l'anteriorment exposat, el grup municipal popular en l'Ajuntament de Pedreguer somet a plenari de la corporació l'aprovació d'aquests acords. Cal dir que s'han rebut propostes d'esmenes, tant de la CUP com de Compromís, en les quals efectivament s'afegixen i sembla que dos punts que incorporarem en aquest acord. Els acords diuen que instava el Consell, com a membre de la delegació d'Espanya, davant del Consell de Unió Europea, a defensar el sector citrícola valencià, portant endavant les següents accions. Primera, demanar l'anul·lació d'aquest tractat de la mateixa manera que altres, com el TTIP, CETA i TISA, sobre els que aquest Ajuntament ja s'havia posicionat en contra. Així, com de tots els acords i polítiques que puguen facilitar l'importació de cítrics provenients d'altres països on, degut a les seues condicions socioeconòmiques, imposen uns preus a la baixa amb els que guanyen les grans empreses i perden els llauradors valencians. Elaboració, que s'elabore un pla per a la dignificació de l'agricultura valenciana que contemple aspectes com el treball digne del sector i criteris ecològics i de proximitat i que prime els beneficis dels xicotets productors sobre els de grans empreses i que aquest benefici revertisca en la deslocalització del sector. El segon punt és reclamar, per al cas que entri en vigor aquest tractat, una compensació per la pèrdua econòmica que tals acords ocasionen. El tercer, incrementar la vigilància fitosanitària en els ports d'entrada de la Unió Europea de cítrics procedents dels països no membres i donar trasllat del present acord a tots els grups parlamentaris amb representació a les Corts. Bé, en principi, no sé si s'ha llegit ja amb l'esmena inclosa. Sí, sembla que sí, pot ser que... Sí, l'únic, alguns paràgrafs l'ha llegit un poc lleugerament diferent. Pot ser. Però, és que únicament tinc la primera còpia que m'ha passat, la segon no l'ha pogut veure perquè així ràpid sí que hi havia, però sí que t'ha contestat dient-ne que no hi havia ningú problema. No és la que està en pantalla. Es poden incorporar... És que en principi tenia entès que era substituir els acords per aquests dos. No és així l'esmena. L'esmena és la que he llegit. Sí, sí, sí. Però després... Per els que ha llegit Andrés, que no... El portaveu popular ha llegit aquests mateixos de la moció original i ha inclòs el punt 1 i 2 del primer. El 3 i el 4 crec que no ho ha llegit. El 3 i el 4 sí que ha llegit la compensació econòmica i la vigilància fitosanitària. Quedaria l'esmena conforme l'ha llegit el portaveu popular. Conforme la tens en pantalla. Però aquesta no s'ha llegit. El text base que s'ha llegit inicialment, que era l'anterior presentació que he exposat, sinó que bàsicament sembla que he llegit això, però com diu que no ho té, doncs hi ha hagut alguna frase que s'ha llegit molt lleugerament diferent, però bàsicament entenc que era el text que s'ha presentat en pantalla. Vale. No, sí. Sí, sí. Votem l'esmena. No? Vots a favor de l'esmena? S'aprova per unanimitat l'esmena i, per tant, passem a debatre la moció amb l'esmena inclosa. David?
Bé, des de la CUP estàvem d'acord en el fons de la moció, però voldríem fer èmfasi en alguns aspectes que hem proposat esmenar, que han sigut inclosos en la moció i que, per tant, també agrair tant a Compromís com a Partit Popular la voluntat d'acord. Aquest acord no és més que un nou acord fruit de les polítiques neoliberals que apliquen des de fa anys la Unió Europea i els seus estats membres. I aquestes polítiques només han comportat la deslocalització de la nostra indústria agricultura a altres països on les grans empreses poden produir, reduint els seus costos en base a pitjors condicions laborals dels treballadors i a menys controls del producte. I a nosaltres només ens comporta precarització. Per tant, no només calia fer esment a l'acord de la Unió Europea amb alguns països d'Àfrica, sinó altres acords com el TTIP o les deslocalitzacions produïdes dins la pròpia Unió Europea. Per altra banda, per canviar aquesta situació cal que la Generalitat prenga partit també, que plantegi una proposta per revertir aquestes deslocalitzacions tenint en compte aspectes com els drets laborals, criteris ecològics i de proximitat i que primers beneficis de xicotets llauradors sobre els de les grans empreses. I per acabar, dir també que les compensacions que es demanen en cas d'aplicació del tractat, a pesar de ser millor que no tindre res i que caldria veure com s'estableixen, lògicament no compensarien el mal produït. Amb tot això, la CUP votarem a favor de la moció esmenada. Moltes gràcies. Guillermo? Des del PSPB també anem a votar a favor d'aquesta moció. Evidentment, gràcies al sector citrícola, pues, particularment jo i molts dels que estem ací, pues, mos hem criat i hem viscut gràcies al sector citrícola. I per tant, encara que estiga en hores baixes degut a molts dels arguments que estan en la moció, diguem defendre-lo i aplicar polítiques proteccionistes. El que estem sol·licitant així és aplicar polítiques proteccionistes per intentar evitar que vinga producte de fora de diferent qualitat i evidentment d'un preu molt inferior, ja que es produeix en unes condicions laborals diferents a les que tenim en el nostre país. Per això nosaltres anem a votar a favor. Moltes gràcies. Andrés? No. Blai? Sí. Bé, el nostre grup comparteix el sentit de la moció en algunes precisions que s'han vist reflectides en l'esmena. Per tant, també agraïm als grups el diàleg. Considerem que l'ampliació del privilegi arancelari per a la importació de taronges sud-africanes discrimina l'agricultura valenciana i amenaça l'economia d'aquest sector tan important a casa nostra. De fet, el passat 28 de setembre, els diputats de Compromís al Congrés, Joan Baldoví i Enric Bataller, van presentar una proposició no de llei precisament per instar al govern de l'Estat a no ratificar aquest acord. En aquest sentit, també considerem important que la Generalitat ha de tindre un paper important en aquesta matèria i en aquest sentit considerem que una bona notícia pot ser el primer Pla Valencià de la Producció Ecològica que es va presentar recentment a Alzira i que pot ser un xicotet pas per a revertir la situació actual de l'agricultura que, com sabem, doncs no és la millor, no és la més desitjable. Per tot això, votarem a favor de la moció. Moltes gràcies. Vots a favor de la moció esmenada en defensa del sector citrícola valencià? Per tant, queda aprovat per unanimitat. I passem al següent punt de l'ordre del dia. Informes a l'alcaldia. Bé, en aquest cas, informar de subvencions rebudes, que en aquest hem rebut per a contractar tres persones gràcies als programes d'iniciativa social de la Conselleria d'Economia Sostenible, un total de 45.917 euros, 9.844,85 per Encorp, 15.364,84 per Emcolt i 20.708,13 per Ecorb, que és per a joves. Dit això, passem també a en homenatge a les dones assassinades des del darrer plenari que segueixen caigent sense remissió i que servisca d'homenatge a elles el nom de les dones assassinades des del 27 d'octubre. El 28 d'octubre de 2016, Jacqueline Luig, de 75 anys, a Calp. El 2 de novembre, Yolanda Pascual Expósito, 50 anys, a Burgos. Deixa òrfena una filla menor d'edat. El dia 16 d'aquest mes, Cèlia Navarro Miguel, 56 anys, a Palma de Mallorca. I el 10 de novembre, Juana Monge, 54 anys, la Virgen del Camino,
en Valverde de la Virgen León, havia denunciat i tenia ordre d'allunyament activa i seguiment policial. Feminicidi infantil, un bebè de 3 mesos, nom i cognoms no coneguts, el 10 de novembre, en Màlaga. Familiars, el 7 de novembre, Olvido, 73 anys, Santa Cruz de Tenerife, assassinada pel seu fill. I per furt, el 4 de novembre, Jesús a Victoria González García, de 68 anys, a Madrid, en un robatori. També informar-los, així també dins del tema del mes de novembre, els convidar a tots i a totes els membres d'este consistori als diferents actes que ja sigat des de l'Ajuntament o des de les associacions de dones del poble o de la comarca estan convocats durant aquest mes. Informar-los que des del 18 de novembre s'ha posat la pancarta contra violències masclistes a l'Ajuntament, que estarà fins a final de mes. Avui hem fet lectura del manifest institucional. Per part de Fem Força se convida i dona suport a l'Ajuntament també al mural que este cap de setmana i el següent van a fer a la paret del parc que hi ha al final de Maria López, este dissabte a partir de les 10. I després també este diumenge en el Rastro estaran també Màtria i més associacions, també està l'Ajuntament, també col·labora en la 7a campanya de vacunació contra la violència masclista, estaran al Rastre firmant contra aquesta xacra. I per acabar, el 28 de novembre hi ha una xerrada adreçada especialment a joves i adolescents a les 6 de la vesprada en la Casa de la Cultura. I pel que fa a informes, ja està. Ah, no, falta això. Hauran rebut a la liquidació del pressupost informe de la intervenció sobre el grau de compliment dels criteris previstos per a les inversions financerament sostenibles de l'Ajuntament de Pedreguer, anualitat 2015, que s'ha de donar compte a... a la corporació. I en aquest cas és això, és simplement per a constatar que el que es va fer en l'anualitat 2014 d'obres financerament sostenibles compleixen totes les condicions que se posen per a la conclusió. La inversió és positiva per a l'Ajuntament, per tant la seva conclusió és que l'execució, manteniment i liquidació de la inversió no afecten el compliment dels objectius d'estabilitat pressupostària i deute públic per a aquesta corporació local. Era el que es va fer la reparació del paviment de diferents carrers del casc urbà, en la Solana i en Montepedreguer, 2014, posa la vida útil de la inversió, que és una de les condicions per a que siga favorable, i això, doncs és donar-los compte d'això. Un següent. El punt següent. Mocions, pregs i preguntes. Sí, en aquest cas també hauran rebut UI, troba que és l'informe de la gerència de... del CREAMA, vam tindre ahir la Junta i és quan, com hem pogut llegir en el informe, que per a participar en el Pla Este, en l'ordre de resolució, s'exige la manifestació per part de les entitats participants, els acords territorials per a l'empleo i el desenvolupament local, que s'aprova per plenari. Es fa necessari a una consulta del portaveu de la CUP, que perquè l'urgència pues, era simplement perquè ens han comentat que si no, el més pront possible en aquests casos de consorcis, quan més pront, sobretot si n'hi ha un termini que és gener o febrer, té que estar, com hi ha en diversos pobles, tarda una mica el procés d'anar aprovant tots els pobles. Simplement això. Sol·licitem que des dels ajuntaments consorciats s'iniciï el tràmit oportú a fi d'adoptar en el primer plenari que se celebre, va ser ahir quan vam fer això. Aquest ajuntament expressa la seva disposició d'acordar la seva actuació en matèria d'ocupació i desenvolupament local amb els agents socials més representatius a través de l'acord territorial per a l'ocupació i el desenvolupament local a Marina Alta, promogut pel CREAMA, i que remita a aquesta entitat el certificat acreditatiu del mateix. I aquí votar també la inclusió. S'ha de votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència? Sí. No, simplement, sobre la qüestió de l'urgència, hem fet la consulta després de rebre-la, tant a l'alcalde com a secretari, perquè en el document no s'especifica quin és el motiu d'urgència, realment. És a dir, sí que està clar
que entenem que, que no s'ha pogut enviar abans perquè es va decidir ahir, però no es parla de cap data límit per aprovar-ho i en aquest sentit no enteníem per quin motiu no es podia aprovar en el següent plenari, ja que ens agradaria poder concretar alguns aspectes de la moció. Proposen que les nostres decisions en matèria d'ocupació i desenvolupament local es facin a través del corresponent acord territorial del CREAMA, però no sabem què diu aquest acord territorial i, per tant, necessitaríem revisar-ho abans. Per això nosaltres pensàvem abstindre'ns en l'urgència. Algun altre portaveu vol raonar-ho? Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Abstencions? Per tant, passem a votació. Si algun portaveu vol comentar alguna cosa. En línia al que deia abans, ja que nosaltres no ens ha arribat l'acord territorial que pretenem que ens adherim, ens agradaria que la resta de grups ens l'explicaren o ens feren alguna pinzellada, alguna lliure d'explicació. Portaveu del seu partit d'alguna cosa. Nosaltres tenim la mateixa informació que teniu tots, però entenem que el CREAMA és un consorci que viu de plans d'ocupació, de subvencions, etcètera, etcètera. Per tant, entenem que en aquest acord territorial, que evidentment no sabem el contingut, al igual que tots els que estem ací, suposa que, per el que entenc que sigui el CREAMA, per a adherir-se a un acord o una subvenció o a una ajuda de caràcter institucional o que convoca la Generalitat, doncs tindrà que estar aprovat pel plenari pels seus membres. Per tant, evidentment, encara que no coneguem en detall el pla d'ocupació, doncs evidentment estem d'acord que n'hi hagi un pla d'ocupació, que el gestionen. Andrés? Doncs passem a votació. De totes maneres, el pla d'ocupació, com que la que forma part de l'executiva de CREAMA és la regidora que està de baixa, suposo que tindrà la informació, la passarem, encara que des de CREAMA mateixa podien haver-la passat abans. Però bé. Vots a favor d'aprovar la petició d'incloure's en el pla d'ocupació i desenvolupament local de Marina Alta? Vots en contra? Abstencions? Doncs si algun regidor o regidora vol fer alguna pregunta o algun prec. Vull fer una qüestió en referència a la inauguració del pavelló d'esports. En referència? A la inauguració del pavelló d'esports. En el debat d'investidura, el senyor alcalde va dir textualment que en els xicotets detalls està la importància de la política i que en el primer acte d'inauguració, que previsiblement seria el pavelló, deixarien d'haver plaques, inauguracions oficials i que inauguraria gent que anara a utilitzar-lo. Evidentment hem vist que hi ha hagut una inauguració oficial que va assistir, entre altres, el director general d'Esports i també va haver una placa. La pregunta és saber per què el canvi deixa de criteri. Sí, en principi no és sensu estricto un canvi de criteri, sinó que considerem des de que l'acte que es va fer d'inauguració no entrava dins dels paràmetres en els quals en campanya es va dir el que es va dir. El que també es recorda a aquest consistori és el que es va dir que sí que està en hemeroteca quan es va anunciar la construcció del pavelló en gener del 2015, trobe, que era la legislatura anterior en altra corporació diferent que presidia la socialista Dora Martí, que quan van presentar la construcció vam dir literalment que està en hemeroteca, que des de la regidoria que ostentava aquest que parla, que era la d'Hisenda, van comentar que en aquesta inauguració o estrena oficial no n'hi hauria cap nom en una placa, se'n va parlar de placa, i que la inauguració seria feta per aquells que, de qui són, de qui és la infraestructura, que era l'usuari esportiu, per la qual cosa no n'hi ha ni cap nom, com ocorreix fins a 2015 en algunes plaques d'aquest poble i al llarg de tot el País Valencià, i tampoc va ser inaugurada estrictament pels polítics, sinó per les persones usuàries. És qüestió de considerar què és l'inauguració oficial o no.
Sí, sí. Entenc també la pregunta. La inauguració la vaig trobar perfecta, m'ha agradat. Una qüestió, pregunta. Bona nit. Tinc una consulta a la regidoria de turisme. Dic, el cap de setmana passat del 12 i 13 de novembre, on d'ara va celebrar una fira gastronòmica anomenada la Fira Marina Alta en 5 sentits, on van participar diferents associacions, empreses i molts ajuntaments de la comarca, però el de Pedreguer no va participar. Us podem explicar quin va ser el motiu per no participar? Gràcies. Sí, bona nit. A veure, en un principi, com ja es va informar en les comissions informatives, la idea, només ens van cridar d'Ondara, era participar, igual que vam fer ja l'any passat, que va ser la primera edició. Què passa? Que en una de les reunions va decidir fer, dedicar-ho cada any a un dels sentits. Enguany vam decidir fer-ho al gust. El tema era que hi havia que portar follets, documentació, més que en compte de portar algo per a tastar. Com que nosaltres encara no teníem res sent preparat i se mos tirava molt damunt, vam preguntar si podíem portar, per exemple, pues, algun dels malcriats nostres típics per a exposar-lo. Vamos. I clar, se'ns va dir que no, que sols n'hi havia que ser documentació. Per tant, com no teníem res i se'ns tirava el temps damunt, van decidir deixar-ho passar i ja, per a l'any que ve, que torna, si no passa res, serà el de la vista tornar a participar. Després sí que ens hem adonat de que alguns municipis han decidit passar-se un poquet per forro, diguem, el tema de no portar res de menjar i sí que van portar. Si nosaltres arribem a saber que haguem pogut portar alguna cosa o haguem participat igualment. Però no va ser una decisió de que no volíem participar, simplement que se'ns tirava el temps damunt i no teníem el material suficient com per a preparar tota l'exposició aquesta que requeríem per a la fira. I ja està. Un prec, pregunta. Doncs, després de passar el plenari de les mocions, que són les 10 i 20 hores de sopar, moltes gràcies per vindre, fins el pròxim, bon profit i que sigueu feliços.